per tvdigitalontinyent.com. Ladies and gentlemen, benvinguts al nostre particular Soul Train. Un tren que us portarà pels racons del nostre darrer disc, Train to Your Lover. Ara estava allà darrere entre les bambalines i llegia això del Consell de Cultura d'aquí municipal i dic, hosti, quin marronto coordinar 38 associacions totes juntes aquí. Un marronasso, però ara he vist que deu ser fàcil perquè esteu animats des del minut 0, sí senyor! Doncs ara ens toca a nosaltres seguir la festa, inaugurar aquest Consell, i nosaltres som The Pepper!